Benvinguts al podcast de Branding Escolar. Soc Miquel Rossi, assessor i dissenyador de marques educatives. En l'episodi d'avui escoltarem l'entrevista que fa 2 anys vaig fer a Teresa Baró. Teresa Baró és experta en comunicació verbal i no verbal, assessora a comunicadors i, per tant, també docents, perquè desenvolupin les seves habilitats en públic o també en les converses personals. És autora de diversos llibres molt pràctics per a la comunicació. Us els aconsello. A brandingescolar.com els trobareu en una biografia més completa i trobareu també la transcripció de tota l'entrevista. Voldria destacar, però, una cosa. Ha estat professora secundària i batxillerat. I ho notareu. Ho notareu en el coneixement que té de l'escola. No us ha estranyat l'aparició d'un episodi extra aquesta setmana? Bé, us ho explico. Jo faig coincidir els dilluns el podcast en català i castellà. Quan publico una entrevista que he fet en castellà, us la poso també en el podcast en català. Però si l'entrevista era en català, només us la puc compartir amb vosaltres. Bé, un avantatge de ser plurilingües, no? Una darrera cosa. L'entrevista la vaig enregistrar amb el mòbil damunt de la taula, una taula de vidre, a més, perquè en aquell moment no pensava pas que acabaria creant un canal de podcast. Tot i això, déu-n'hi-do la qualitat de l'àudio. Comencem l'entrevista després de la sintonia. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. A Branding Escolar insistim que el paper del professorat en l'escola és capital, però no només en l'educació, que és obvi, sinó també per a la comunicació corporativa i, en conseqüència, per a la reputació del centre entre les famílies. Com s'ha de gestionar aquesta comunicació? Serà només espontània o es pot planificar? La comunicació, quan té un objectiu, s'ha de planificar, sens dubte. Després hi ha una part important, que és aquesta part espontània, que es dona en les situacions imprevistes en el dia a dia, que també ha de tenir un segell propi, un segell propi de la persona, però ha de ser coherent amb el segell de l'escola. Per tant, encara que sigui espontània, ha de respondre a un estil. En la satisfacció de pares i mares, lògicament, compta sobretot que els fills rendeixin a l'escola i estiguin contents. Però després importa la impressió de les poques vegades que visiten l'escola al llarg del curs, és a dir, les entrevistes amb la tutora o el tutor i les reunions de curs. Què es pot fer perquè en surtin satisfets? Precisament aquestes ocasions són les ocasions en què el tutor, l'escola en general, té l'oportunitat per inspirar confiança. I, per tant, s'ha de preparar molt bé. No es pot anar a una d'aquestes reunions sense haver-la preparat. I pel que fa a les reunions de principi de curs o altres actes com el Festival de Nadal, Sant Jordi o Portes Obertes, són els moments també de traslladar l'esperit de l'escola, fer marca i generar aquesta confiança. I totes aquestes últimes són una posada en escena. I com a posada en escena s'ha de planificar i s'ha de dissenyar. No només el què direm, sinó també el com ho direm, on ho direm, a quina hora, amb quins vestits, amb quin to, amb quins suports audiovisuals... Tot forma part de la posada en escena. Has estat professora a l'Escola Sunion, per tant coneixes molt bé el món escolar. El professorat adquireix prou formació per a la comunicació personal amb alumnes i pares? Ara comença a preparar-se. Fins ara no ha tingut aquesta formació, perquè sortia de la universitat, fossin mestres o fossin llicenciats, i es posaven no només a impartir, sinó també a fer de tutors. I sense les habilitats necessàries, sense haver estat formats. Però encara hi ha un altre vessant, que és no se'ls ha format mai en les habilitats de tracte amb les famílies, és a dir, atenció al client. És una habilitat que falta entrenar, atenció al client. Les escoles estan fent grans esforços de captació d'alumnat, portes obertes, publicitat, etc. Però el que costa una nova família és el mateix que retardar-ne 5. Aquí el professorat és clau. I poso aquest exemple. Uns pares estan insatisfets i es plantegen marxar. El dia que ens entrevistes amb el tutor, no li diuen res i al final de curs agafa per sorpresa la seva marxa. Crec que això a qualsevol escola podria dir molts casos que els hi ha passat. Hi ha maneres de detectar el grau de satisfacció a banda de directament a preguntant o si esteu contents? Sí, hi ha unes habilitats que es poden entrenar, que és fer les preguntes adequades. De vegades són indirectes, però això et permet captar quina és la sensació d'aquests pares.
I després observar molt el llenguatge corporal en les entrevistes, i no només en les entrevistes, sinó també el com es comporta l'alumne, perquè el comportament de l'alumne o la relació que té l'alumne amb el tutor ja t'està donant també informació de què s'està dient a casa. Per exemple, si... No ho sé, doncs si per exemple l'alumne està esquerp amb el tutor, està distant o té una actitud molt crítica, hem de pensar si és una actitud exclusivament d'ell o és una actitud que també ve fomentada des de casa. O que ell troba que aquesta actitud crítica amb l'escola a casa és avalada. I potser això ens ha de posar en estat d'alerta. I com és que aquest alumne, i sobretot si és un canvi, perquè si és un alumne que sempre ha sigut així i coneixem a la família, però sobretot si és un canvi d'actitud, a què es deu aquest canvi d'actitud? A part que hi ha altres maneres avui dia de saber moltes coses. Ara, per exemple, els grups de WhatsApp, no? Doncs què s'està dient en aquest grup de WhatsApp? Aquí potser trobem informació. Altres famílies ens parlen indirectament d'un company o d'una família d'un company i potser ens està donant informació clau i nosaltres ho podem relacionar. Ahir apareix el clientisme com un fenomen creixent. De vegades sembla que els pares, quan demanen entrevista amb la tutora o el tutor, ho fan només per portar una llista de queixes, una denúncia, i que aleshores genera que el professorat acabi posant-se a la defensiva. Com se surt d'aquesta espiral? Cal preparar el professorat per a aquesta situació i se l'ha de conscienciar que tenen una missió pedagògica, educativa, i també tenen aquesta vessant, vulguin o no, els agradi o no, tenen una vessant que és relacional amb la família. I això, insisteixo, que és atenció al client. Llavors, en l'atenció al client hi ha unes pautes de comportament perquè surti bé això, perquè el client se'n vagi content. Hi ha una manera de tenir el client satisfet. I és molt normal, perquè potser estàvem massa ben acostumats en el món de l'ensenyament i és que els pares s'ho en passaven tot. Però avui dia els pares, i com més va més perquè són els joves que van pujant, els pares cada vegada són més exigents amb els serveis públics o privats, però si són privats encara més. Són exigents i a més es creuen amb el dret de demanar, de reclamar i de fer-ho públic. El TripAdvisor està també en el món de l'ensenyament, encara que no ens ho sembli, però els fòrums on la gent participa i parla de les escoles, el boca a orella, els grups de WhatsApp, tot això fa que les queixes i les reclamacions tinguin altaveu. Per tant, nosaltres hem d'estar entrenats per assumir que hi pot haver una insatisfacció, que hi poden haver queixes, reclamacions, i hem d'estar entrenats per contestar això. Perquè, en definitiva, és una informació, primera, que hi tenen tot el dret, i segona, és una informació molt valuosa per l'escola, molt valuosa, que nosaltres hem de saber acceptar, gestionar per poder millorar el servei. Algun cop els professors es troben amb un pare o una mare encesos, fins i tot cridant sense raó. Això es pot permetre? Què s'ha de fer en aquests casos? Tothom és com és. I encara que es dona poc, però sí que és veritat que de vegades hi ha pares que estan emocionalment alterats. Per què? Perquè estem parlant dels seus fills. Estem parlant de coses molt sensibles, no? I per tant, nosaltres això també primer ho hem d'entendre i també hi ha una sèrie de procediments molt pautats que es poden aprendre per calmar aquestes persones i després per poder entrar en la conversa raonada. Ara bé, el primer que hem de fer és calmar-los. Calmar-los i a partir de calmar-los, després ja parlarem de què és el que ha motivat tot allò i veurem quines solucions tenim, què podem aportar. Però primer de tot hi ha d'haver un tracte humà, càlid, d'acceptació, de comprensió i empàtic. Quina era la pregunta anterior? L'anterior parlava del Ah, allò clientisme. de posar-se a la defensiva, sí. Sí, clar. I la pitjor resposta és justament posar-se a la defensiva. Aquesta és la pitjor resposta, perquè el que provocarà és encara més la ira o l'agressivitat o la disconformitat de l'altra persona. Aquella persona, si amb raó o sense, ell té els seus motius per estar enfadat i el que vol és que l'escoltin, no que algú es protegeixi i li posi una barrera al davant.
Quin consell donaries específicament als mestres joves que comencen la seva vida professional com a educadors perquè siguin bons comunicadors? Molts consells. El primer de tots és que no es considerin el centre del món, que això ha passat fins ara. L'escola s'ha considerat el centre del món. Ha comunicat des de dintre cap enfora. I el centre del món és l'alumne i la família. Per tant, això és un canvi de mentalitat que crec que hem de fer, en general. I després, que les habilitats, que les entrenin, aquestes habilitats, que es poden entrenar. I que ho facin per donar millor servei, perquè això és en benefici de l'alumne i de les famílies, però també en benefici propi, perquè això els proporcionarà moltes més satisfaccions professionals i molt més benestar. I evitarem tanta gent cremada al llarg dels anys de la docència, que n'hi ha molta. I precisament els professors veterans, que els recomanaries? Els professors veterans, el seu repte en aquests moments és adaptar-se als nous temps. Mm. I no dic només tecnològicament, que també ho és un gran repte, sinó sobretot en la mentalitat. L'ensenyament necessita una revolució. Mm. I ells han d'acceptar que hi ha d'haver molts canvis. Si no ho accepten, ni podran fer bé la seva feina ni seran feliços. Has escrit també el llibre La gran guia del llenguatge no verbal. I en aquest punt es pot millorar quan un ja porta temps, per exemple, de docència? No depèn una mica del caràcter i, per tant, de la manera de ser cadascú? Lògicament, hi ha una part de nosaltres que pot ser genètica, una altra que és adquirida al llarg de molts anys i que, per tant, costa molt de canviar, però hem d'adaptar-nos a l'entorn. Ens hem d'adaptar. Si no, tenim poques possibilitats de sobreviure en aquest entorn, no? Hi ha moltes habilitats que es poden entrenar, tinguis l'edat que tinguis. I una d'elles és escoltar, per exemple. O bé fer aquest canvi de mentalitat que dèiem abans, el canviar la perspectiva. El més important a l'aula no és el professor ni el missatge. Les matemàtiques, la història... No, això no és el més important. El més important és l'alumne. La seva capacitat d'aprenentatge, el despertar-li la curiositat, el que vingui de gust a l'escola, que tingui un entorn agradable, això és el més important. El més important no és ni el mestre ni el missatge, ni l'emissor ni el missatge. El més important és el receptor. I, per tant, només que algú canviï o assumeixi això, després tota la resta és com un efecte dominó, perquè ja canvia la seva manera de comunicar-se. I en la manera de gesticular, etcètera, quina diferència hi ha entre aprendre a controlar la pròpia gesticulació i utilitzar-la per enganyar? O sigui, per exemple, si jo aprenc a somriure quan en realitat ho faig només forçadament... No sé, sembla que és qüestió de matís, no? Però quina és la diferència? És una pregunta trampa i molt complexa, aquesta. El somriure és una eina de relació social. Per tant, no vol dir que estiguem enganyant, és simplement és un gest per dir vull relacionar-me amb tu d'una manera cordial. No vol dir que estigui falsejant res. Clar, aquí el problema és quan hi ha algú que diu no, jo no vull ser hipòcrita, jo m'he d'expressar tal com sóc. Oh, escolta, parlem-ne, perquè si tots ens expresséssim amb el que pensem, fóssim transparents completament, això seria inassumible, no ens podríem relacionar. Per tant, jo crec que aquí cadascú decideix per què utilitza aquestes habilitats. Hi haurà qui les utilitzarà en benefici propi, per enredar, i hi haurà qui utilitzarà aquestes habilitats justament per arribar millor als alumnes, a les famílies, perquè tot vagi més fluid, perquè l'aprenentatge sigui més fàcil, per convèncer, per seduir, en benefici de l'alumne. Mm. Molt bé. A l'escola s'està educant prou els alumnes en la importància de la comunicació i específicament en la comunicació no verbal? No. Que jo sàpiga, no. És a dir, no crec que hi hagi en aquests moments cap escola que tingui una matèria
o que fins i tot d'una manera més informal treballin la comunicació no verbal. El que sempre ha fet l'escola